La pintura és l'art de pintar i d'expressar-se sobre una superfície plana, un paper, un llenç, un mur, la roca, sobre fusta, teixit, mitjançant formes i colors. Els homes i dones que vivien en les cavernes no sabien pas escriure, però ja sabien pintar per comunicar les seves pors, els seus desitjos, la seva traça. Aquestes restes ens diuen com vivien, com vestien, què feien. La pintura és, doncs, una de les expressions artístiques humanes més antigues, molt abans de l'escriptura. Gràcies a l'herència pictòrica que totes les civilitzacions han protegit de la destrucció del temps, tenim molta informació de les diferents etapes de l'evolució humana. Però sabem mirar els quadres? Tothom veu en el quadre de Picasso, el famós Guernica, allò que el pintor volia que veiéssim? Potser és hora d'aprendre a mirar quadres. I per aprendre a mirar quadres cal seguir unes petites pautes. Primer ens centrarem en el tema de l'obra. El tema pot ser religiós, històric, pot ser un retrat, pot ser la vida quotidiana, pot representar un bodegó o un paisatge. La segona pauta a respectar és fixar-se ara en les figures, veure si són humanes o animals o altres, on són, què fan, són reals, inventades? A quina època vivien més o menys? Són rics, són pobres? La tercera pauta ens aconsella de fixar-nos ara en les formes i els volums. Són realistes, deformats, desproporcionats, ben delimitades, poc delimitades, es difuminen? La pauta número 4 ens apropa a la perspectiva, és a dir, a mirar la profunditat del quadre. Les figures van de més grans a més petites? Els colors i les formes també? I els contorns de les figures? Arribem a la pauta número 5 i ara ens fixem en la composició del nostre quadre, és a dir, en com el pintor ha distribuït les seves figures en l'espai. Quin tipus de línies ha emprat, si són rectes, curves, trencades, espirals, l'orientació d'aquestes línies, si són horitzontals, verticals, diagonals. Fins i tot podríem agrupar les principals figures del quadre dins un rectangle, un cercle, un quadrat o un triangle. La pauta número 6 ens apropa a l'estudi del color. Hem de fixar-nos molt bé i veure si els colors predominants del quadre són oscurs o lluminosos, si són tristes o si són reals o no reals, si n'hi ha pocs o n'hi ha molts, si són alegres, si són d'estació, vull dir, si són d'hivern, de primavera, d'estiu, de tardor. Arribem ara a l'estudi de les llums i les ombres. Fixeu-vos particularment si totes les parts del quadre estan il·luminades per un igual. Esbrineu si la llum és natural o artificial, a veure si és de matí o de tarda o de nit. I quin dia fa? Fa sol? Està nublat? Plou? Fa vent? I les ombres dels objectes i de les figures, com són? Poc accentuades? Molt accentuades? La penúltima pauta és mirar en quina tècnica ha estat realitzat el quadre. Oli, temple, fresc, aquarel·la, acrílic, collage. Finalment, acabarem la nostra feina donant la nostra opinió personal. Què hem descobert en aquest quadre? Què hi veiem ara? Què ens fa sentir? Si ens agrada, el per què? I finalment, els nostres ulls individuals han après a mirar tot allò que fa els quadres universals?